Principal crítica al Bustric és, per una banda, és necessari una municipalització total d'aquest servei que repercuteixi en la població, no pot ser que estigui gestionat per empreses privades i que sobretot els ingressos provenents del turisme s'inverteixin en encara donar més serveis al turisme del qual la població local no rep cap benefici. I d'altra banda, si el turisme ara mateix a Barcelona és una de les cares més visibles del que implica el capitalisme i el capitalisme més neoliberal, també veiem en les condicions laborals dels treballadors i treballadores, no només dels treballadors de TMB i que condueixen tota la flota de Bustri, sinó també sobre els treballadors de Magma Cultura, que és el servei que realitza les guies de bus turístic. El barri de la seva família, principalment, l'afectació que hi ha és l'ocupació i la massificació de l'espai públic, dels carrers, voreres i places, que el que està comportant és una expulsió del veïnatge de les quatre, de les dues places que tenim, que és la plaça de la família i de la plaça Gaudí. O sea, luchar contra el turismo masivo. Esto no puede ser, Barcelona no puede vivir de esto, una ciudad tan importante. Ya hay ciudades pequeñas en este país que viven de servicios. Barcelona no se puede convertir en una ciudad de servicios. Perquè no és que no es vulgui un turisme, que sí, de tota ciutat, el que passa que el turisme no es pot concentrar només en la catedral, el barri gòtic i Sagrada Família, sinó que hi ha una extensió de territori dintre de Barcelona i províncies en el qual es tindria que estendre aquest turisme. No volem turisme massiu! Tenim el PEUAT, el pla d'allotjaments de turístics, que està ahí penjat, esperant d'estar aprovat, en la que sabem que hi ha una quantitat de delegacions brutals per part dels lobbies, per part de la indústria turística, però per part també dels diferents grups polítics que hi ha allà, que no deixen de ser una espècie de conèixer transmissió dels interessos econòmics, i creiem que falta ser més resolutius en aquest sentit. El turisme és un problema amb múltiples facetes. Hi ha el de l'habitatge, és el que potser és el més visible, també hi ha l'afectació de l'ús, no, de l'espai públic, però també té la seva afectació directa sobre les condicions laborals i sobre serveis en mans d'empreses privades que haurien d'estar en mans públiques i del govern per tal de que els beneficis repercuteixin en tota la població de la ciutat. Estop, turisme massiu!